Bona nit. Bona nit. A l'informatiu d'avui parlarem del Dia Mundial de la Investigació contra el Càncer i del Coixí del Cor, un grup de voluntàries que cusen coixins en forma de cor i els donen a les dones operades de càncer de mama per pair el dolor. A partir d'ara, deixar les bicicletes a l'estació de tren de Cardedeu es podrà fer d'una forma segura. Divendres passat es va inaugurar la bicicleta, una gàbia que serveix per evitar els robatoris d'un mitjà de transport que molta gent utilitza a Cardedeu. I també parlarem de la 32a Marxa Blanquiblava, que va tenir lloc ahir diumenge des del Parc Pompeu Fabra amb una participació de més de 740 persones. Pues ja està. Tot això al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Dissabte es va celebrar el Dia Mundial de la Investigació contra el Càncer. Aquesta jornada destaca la feina de totes aquelles persones que dediquen esforços per ajudar els malalts del càncer. Aquesta tasca generalment la fan equips sanitaris, però associacions i grups de voluntaris com el Coixí del Cor també aconsegueixen la manera de posar el seu granet de sorra. L'any 2001, Janet, una infermera dels Estats Units, va ser operada d'una cirurgia mamària. Les seves tietes van cosir un coixí en forma de cor que s'ajustava confortablement sota el braç, reduint de forma sensible el dolor de la incisió i disminuint la tensió dels músculs de l'espatlla. En veure els enormes beneficis del coixí cor, diferents voluntaris l'han reproduït per lliurar-lo de forma gratuïta a hospitals d'Europa, Xina, Austràlia i Mèxic. Aquesta iniciativa es va estendre al nostre país ja fa alguns anys i s'ha consolidat en grups com el del Coixí del Cor de Cardedeu, el primer grup que ho va introduir a Catalunya i que ja han repartit centenars d'aquests coixins. Aquest coixí no es pot vendre. Això és una norma, una base molt grossa. Ens trobem dos cops al mes. Si hi ha més demanda, ens trobem més. I després el que fem és repartir-ne a l'Hospital de Granollers i a la Vall d'Hebron també n'hem portat. De tant en tant diuen, ells fa falta coixins, doncs anem amb una dotzena de coixins i els hi portem. I elles directament, l'infermera, després el reparteix a la pacient acabada d'operar. Iniciatives com les del Coixí del Cor de Cardedeu aconsegueixen tirar endavant gràcies a donacions econòmiques que reben i que els permeten comprar tot el material necessari. En ocasions organitzen sortejos amb creacions de patchwork que elles mateixes han fet per tal d'aconseguir fons que les permetin continuar treballant. Tot plegat una tasca amb un gran simbolisme, i és que aquestes dones porten allà fa falta la solidaritat en forma de cor. El passat dimecres es va celebrar el Dia Mundial de l'Alzheimer. Aquesta malaltia degenerativa afecta directament a la memòria i requereix d'atenció personalitzada per part dels cuidadors, que generalment són els familiars directes. Associacions com la de familiars de malalts d'Alzheimer ofereixen un recolzament a totes les persones que se n'han de fer càrrec. La mare d'en Jordi Maurella pateix Alzheimer des de fa més de 10 anys. Ell i el seu pare són els cuidadors que se'n fan càrrec i procuren pel seu benestar. La malaltia d'Alzheimer és una malaltia neurodegenerativa, irreversible i que cursa amb demència. La causa d'aquesta malaltia no es coneix, però sabem que ataca el cervell i produeix un greu deteriorament de les funcions cognitiva, conductual i funcional que els converteix en persones dependents. El que més es comença a notar és l'oblit. És a dir, ja no recorda les coses, o a vegades ja no li surten alguna paraula, són coses bastant bàsiques que comencen a aparèixer. No? Llavors, això és el bàsic, no? Que ara comencen a recordar-se coses que abans eren rutines, sempre anava aquí a tal hora, i ara, ai, on anem? Ai, ara què haig d'anar a comprar? O, per exemple, no? Així, amb aquestes coses ja, i això és com un començament, i després a mica van apareixent altres símptomes potenciant-se aquests més bàsics. No? La malaltia requereix una atenció especialitzada i cuidadors de forma constant, que en la majoria de casos són els familiars amb els que es conviu. Per aquest motiu també és important trobar espais on aquests cuidadors no professionals puguin compartir dubtes i tenir un acompanyament emocional que els permeti fer front a la situació. Bueno, es treballa una mica a nivell emocional de com es viu, doncs, aquesta pèrdua, en certa manera, que a vegades, doncs, es tracta de fer un treball constructiu
i mirar aquella persona, doncs, aprendre a mirar-la, doncs, amb uns altres ulls. A causa de l'envelliment de la població, la malaltia d'Alzheimer ha augmentat aquests últims anys i actualment es contempla que hi ha 80.000 persones afectades per aquesta malaltia a Catalunya. Sostenible, econòmica i pràctica de moure's per Cardedeu. A dia d'avui la xarxa de carrils bici és àmplia, cosa que facilita l'accés a diferents centres i instal·lacions del municipi. Des de l'Ajuntament es continua treballant per millorar la seguretat tant de ciclistes com de bicicletes. Amb aquest objectiu neix la bicicleta. Es calcula que a Cardedeu es produeix el robatori d'unes 60 bicicletes a l'any. L'estació és un dels punts més habituals, per això la importància d'assegurar les bicicletes amb un bon cadenat. Un cop me l'han robat una vegada, ja la lligo. Si vaig amb la bicicleta, de deixar la lligo. A l'estació no la deixava mai perquè tenia por que me la prenguessin. A partir d'ara, però, accedir amb bicicleta a l'estació es converteix en una mesura ecològica, alternativa al cotxe i, sobretot, segura. Això és gràcies a la bicicleta, una gàbia amb capacitat d'estacionar 20 bicicletes de forma gratuïta. Però com podem fer-ne ús? T'has de registrar la bicicleta a la policia, et fan una targeta i amb aquesta targeta pots accedir a la bicicleta. Marques per entrar i la pots deixar màxim 24 hores. I com que és com una gàbia, dona la sensació de que està més segura que si no estigués en un aparcabici normal del carrer. La inauguració de la bicicleta ha estat un dels actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. Amb la recent ampliació per arribar a l'escola Can Manent, Cardedeu compta amb una àmplia xarxa de carrils bici que fomenta l'ús de la bicicleta per circular pel poble. Pel poble només em moc amb bicicleta, no agafo el cotxe per res. Utilitzo la bici, doncs, quasi cada dia per anar al col·le amb els nenes. Segons la ruta que faig, perquè tinc dos fills, per deixar un a l'altre, sí, de vegades vaig per la vorera. Fins que no l'enganxo, he d'utilitzar camins alternatius, però la majoria ho tinc bé. Tothom qui ha assistit a la inauguració amb la bicicleta ha entrat al sorteig de cadenats i cas de bici. Un espectacle dirigit especialment als més petits i un berenar han amenitzat l'acte. Aquest dissabte es va celebrar una nova edició del Botigues al carrer al centre de la vila. Aquesta iniciativa serveix als comerciants locals per donar-se a conèixer i aconseguir clients nous, mentre que els visitants poden adquirir productes a preus molt assequibles. Els carrers del centre de Cardedeu s'han omplert de botigues de tota mena. Parades de sabates, joies, roba, papereria i serveis que han sortit als carrers de la vila en una altra edició del Botigues al carrer. Aquesta jornada permet als comerciants mostrar els seus productes d'una manera més propera i aconseguir clients nous. Bueno, des que vaig obrir la botiga fa 3 anys, més o menys cada vegada que hi ha botigues al carrer surto, i sobretot si és aquí al centre, perquè la tinc logísticament em va molt bé, la tinc a prop. Estic aquí al carrer de darrere, però també he anat a Verge del Pilar, o sigui que penso que val la pena. És molt també per donar-te a conèixer, que hi ha molta gent que no sap que encara tens botiga o no t'han descobert, i funciona molt per això també. Des de les 10 del matí fins a les 8 del vespre, els cardedeuencs van poder passejar pels carrers del centre, comprar productes variats, aprofitar les ofertes dels comerços locals i conèixer botigues d'altres zones del poble. Jo estic encantada amb la iniciativa aquesta de les botigues al carrer, i sempre que me n'assabento vinc a comprar. El que passa és que normalment no es fa saber, vull dir que es podria fer anunciar d'alguna manera, de la mateixa manera que s'anuncien altres activitats que es fan. Bé, estan bé, sí. El poquet que hem vist fins ara ens ha agradat. Potser faltaria que hi hagués alguna botiga més i que poséssim poder també alguna oferta encara més. Em sembla que si compres al carrer és per estalviar-te alguna cosa. Amb aquesta iniciativa, que ja fa anys que funciona, tant comerciants com clients poden gaudir no només de bones ofertes, sinó d'un bon ambient per passar el dia. La colla bastonera de Cardedeu fa 10 anys i per celebrar-ho han muntat una festa el pròxim diumenge a la plaça de l'Església. A Cardedeu hi ha 4 grups diferents de bastoners que els formen una 60ena de persones. A la festa, però, també hi participaran les colles de Cànoves i Samalús, Sant Antoni de Vilamajor, Granollers i Canovelles. Farem una petita festa a la plaça de l'Església per celebrar que la colla bastonera fa 10 anys. Hi haurà aquesta ballada amb totes les colles de Cardedeu, que som 4 ja, i 5 colles convidades dels pobles del voltant. Cànoves, Sant Antoni, Sant Celoni, Granollers i Canovelles. I nosaltres farem una bona colla.
Els bastoners, amb els diferents anys que hi ha hagut més o menys gent. Ara estem en un moment que som doncs, entre 12 i 14 a la colla dels grans i entre 30 i 40 a les tres colles de mitjans, petits i joves. Per tant, som bueno, uns 50-60 persones activament ballant i 4 músics. Però clar, fent llista aquests dies de tota la gent que passava a la colla són més de 120 persones. Hem intentat contactar amb tots ells de la colla dels grans perquè vinguin aquest dia també i poder fer un ball amb ells, si convé. I també hem contactat amb els nens i joves que, doncs, que han canviat també d'activitat però que en algun moment de la seva vida han passat per la colla i han ballat. Va començar perquè tot un seguit de joves, més joves que nosaltres, volíem fer coses de ball, volíem fer coses de dansa, i ens ho van demanant a l'Albert Mañosa i a mi per intentar bueno, ensenyar-nos el que nosaltres sabíem. I d'aquest primer taller, que va venir tot un seguit de gent, doncs quan vam acabar el taller, que eren no me'n recordo quantes sessions, doncs va sortir la idea de dir, bueno, consolidem aquesta gent i el qui més vulgui venir en forma de colla. Però la idea de tot això va ser un taller d'iniciació, de tast, de ball de bastons. El centre de la vila es va convertir dissabte en una gran pista de ball. El grup Lindy Hop oferia una classe oberta de swing. Tant alumnes com gent que passejava per allà es van animar a participar en aquest estil dels anys 20. La música swing és un estil de jazz que es va originar als Estats Units a final dels anys 20. 10 anys més tard ja era un dels gèneres musicals més populars i exitosos del país. El seu estil alegre i contagiós fa que els balladors saltin a la pista arrossegats pel ritme i el bon humor que genera. El passat cap de setmana, el centre de Cardedeu es va omplir de molts d'aquests fanàtics que, després d'una classe oberta organitzada pel grup Lindy Hop, van fer una mostra d'estil que arrossegava tothom que passejava. Els alumnes d'aquest grup de ball confessen que el swing té un efecte addictiu. Home, és un ball que és força divertit, la música és molt maca i a més qualsevol ho pot fer. Jo he començat molt tard, no havia ballat en ma vida i ara estic fent algun pas. Sí, semblava impossible que ballés i he aconseguit que ballés. Els balladors més atrevits van fer mostra de diverses piruetes típiques del Lindy Hop, però ells mateixos asseguren que el swing no té edat i que mai és tard per llançar-se a la pista. Sí, tant que sí, hi ha gent gran, eh? Jo ho faig. No, hi ha gent gran també que balla, encara que no et puguis bellugar gaire, més gran, gent més gran. Amb aquest ritme contagiós, el centre de Cardedeu es va omplir de festa, fent que cada cop més gent traspassés la frontera dels que miren per passar a ser dels que s'animen a ballar. Fa uns dies l'actor Josep Julien va visitar els estudis de Cardedeu per explicar-nos què és això dels refusats, espectacle solidari amb el que el CQK obrirà aquesta temporada. Des de Baix Montseny Acull han aconseguit aglutinar una cinquantena d'artistes que participaran de manera solidària en l'acte. Tots els fons recaptats aniran a parar a entitats d'ajuda als refugiats, com Stop Mare Mortum o Open Arms. El Centre Cultural de Cardedeu aquest any estrenarà temporada amb un espectacle solidari i inèdit. Des de Baix Montseny Acull ja fa mesos que es treballa pels refusats, un espectacle multidisciplinar on intervendran de manera solidària desenes d'artistes. Refusats té un doble objectiu, ja que d'una banda pretén generar consciència sobre el drama dels refugiats, però d'una altra servirà per fer una recaptació econòmica que donarà la totalitat de la taquilla a diferents ONGs que treballen en els camps de refugiats. L'actor Josep Julien és un dels artistes que participarà a l'espectacle i que a dues setmanes vista està ultimant detalls amb la direcció. És evident que la gent, sobretot de l'extracció social més humil, és la que està posant el coll perquè aquestes coses passin i donant l'esquena al cinisme de part de les institucions i de part de qui realment s'hauria d'estar retratant al respecte. En aquest cas, Baix Montseny Acull ha aconseguit unir d'alguna manera una quantitat molt notable de gent que està disposada doncs, a invertir una petita part del seu temps, que és molt poc, diguéssim, però que és tot el que en aquest cas podem oferir per quallar aquest espectacle, que jo crec que acabarà sent un gran espectacle. L'espectacle comptarà també amb la participació del grup vocal Increscendo, amb una vintena d'actors i actrius com Pau Poc, Anna Icobalceta o Xavier Ripoll. També participaran ballarines de reconeixement internacional com Roser López o Sònia Sánchez. Un projecte comú que ha mobilitzat al voltant d'una cinquantena d'artistes a participar. Un espectacle multidisciplinar on tothom, tant artistes com espectadors, posaran el seu granet de sorra. El Berro és la bèstia del foc, símbol de la colla dels Diables de Cardedeu. Aquest personatge va néixer fa 20 anys amb una llegenda que explica els motius pels quals el Berro va fer pactes amb els Diables.
La nit de Sant Pere, els cardedeuencs gaudeixen d'aquesta història durant la Festa del Foc. Ara, però, també ho podran fer des de casa seva amb un conte il·lustrat. El berro de Cardedeu, la bèstia de foc símbol de la colla de diables cardedeuenca, tindrà conte propi. O això almenys és el que vol aconseguir l'associació mitjançant un sistema de micromecenatge a través de la pàgina web Verkami. La llegenda del berro va néixer ja fa 20 anys de la mà de Cisco Llombard, fundador de la colla de diables. La història narra el vincle de la bèstia amb els diables i ja és tot una tradició la nit de Sant Pere quan el berro reapareix per celebrar la Festa del Foc i explicar la seva pròpia història. Ara la colla de diables s'ha proposat convertir la llegenda en conte, gràcies a les il·lustracions de Pilar Ors i la maquetació d'Agustí Ors, tots dos membres de la colla. Bé, l'objectiu és aconseguir la compra del llibre abans de fer-lo. És com que la gent ens ajudi a pagar el llibre per avançat, perquè així nosaltres podem fer aquest esforç de fer la primera tirada, que és la que costa, i després ja tenir el camí planer, no? La llegenda, doncs, és un àlbum il·lustrat que li hem volgut donar, doncs, una qualitat, no? Per tant, serà un llibre que tindrà tapa dura, són il·lustracions de doble pàgina, tot color. I els textos també hem cregut que havia d'arribar a totes les edats, no? I per tant és una llegenda que té textos a tres nivells, no? Des dels primers lectors que poden mirar els dibuixos i acompanyar aquell d'allò amb una petita frase en el seu nivell, amb aquell paràgraf que potser dona més informació de la llegenda i el text original tal com va escriure la primera vegada, no? És un repte perquè quan il·lustres una llegenda, no? Les llegendes tenen aquestes coses que tenen aquest imaginari més popular, que a vegades pot semblar que és una mica més dur pels infants, però jo crec que les il·lustracions ho acompanyen, algunes són més suaus que d'altres, però no és un conte que fa por, ni molt menys. És l'àlbum il·lustrat del berro, no? Té aquest punt de por o de misteri, no?, que comporta els diables i que quan els veuen, no?, als nens els encanta, no?, veure el berro transformat o els diables traient foc. Aquesta por, però m'agrada, no? El conte del berro veurà la llum el proper mes de desembre, llest per les festes de Nadal. D'aquesta manera es consolida una autèntica llegenda cardedeuenca, que a hores d'ara ja és tot un patrimoni cultural de la població. Ja fa gairebé un mes que han començat les obres del centre i des de Televisió de Cardedeu hem volgut saber com estan afectant aquestes obres als veïns i si creuen que el resultat final serà positiu. Bueno, a mi particularment no m'afecten perquè no vic en aquest carrer, però reconec que els comerciants que hi ha aquí, els bars, amb ells vaig parlar un senyor ahir més endavant i, esclar, els perjudica per la... no tenen tanta gent als bars, així. Però que si és una cosa que s'ha de fer... Home, en principi, per baixar amb el cotxe, jo tinc de baixar amb el cotxe i és dificultós. És dificultós perquè han tret moltes places de pàrquing i tinc d'anar al pàrquing aquell gratuït que hi ha, però és que quasi sempre està ple, perquè a més també l'han reduït. I, bueno, afecta. I bé, per lo que veig, va per llarg. Bueno, soc veïna d'aquí del doctor Klein i, clar, de moment, doncs, hi ha el problema que hi ha, que ens hem de desviar, no podem passar per allà on volem, però, bueno, és qüestió de que la cosa es resolgui i sortim guanyant tots, els veïns, els comerços, en fi, el ciutadà de peu. Bueno, lo dolent és que per aparcar és una miqueta pitjor i per vindre fins aquí amb el cotxe és una miqueta complicat, però, bueno, restant això... Home, a mi afectant no, perquè jo no porto cotxe. Però ara he vingut amb una amiga i clar, han d'anar a aparcar allà dalt, perquè tothom aparca per allà, no hi ha gaire aparcament. A mi no m'afecten. Vull dir, després, vale, si podrem anar aquí caminant, molt bé. L'únic que, clar, la gent per anar a comprar a la botiga petita o va a peu, si agafa el cotxe haurà d'anar fora. Hauran d'anar al supermercat gran. Fatal, muy mal. Donde hay guardia y las obras que lo tienen que hacer cuando son vacaciones, no ahora. És més difícil d'aparcar, en realitat. Considero que anant al mercat municipal també has de fer voltes i has de saber els trucs com per poder aparcar. També deu afectar a la venda del mercat. I en quant aquí, valdria la pena saber si es continuarà conservant aquest pàrquing que hi ha, perquè si no tot el comerç d'aquí, d'aquesta zona, es veurà afectat. Doncs ara mateix, bueno, no...
notat una miqueta, però el polvo, el soroll i tot això sí que no és d'agradar, no?, quan estàs prenent alguna cosa i... Ah, jo per mi sí, no tinc cotxe, però em sembla que sí. El que passa pels cotxes, pues, el que tingui cotxe potser no li anirà tan bé. Pels vianants sí, però els que baixen en cotxe no, perquè sembla ser que quan acabi això, això serà una via peatonal. Aleshores, per passejar està molt bé, l'entorn és molt maco i està bé, però per als que tenim de baixar en cotxe no és positiu. Jo penso que, i espero i desitjo, altra cosa és veure la realitat com funcionarà. No es podrà arribar amb cotxe, doncs una miqueta fotut, llavors, tant per la gent que ve a comprar com per el comerciant també, una miqueta complicat també. Jo suposo que quedarà bé això. Clar, ara el problema que trobo és per la gent que té cotxe a l'aparcament, que han d'aparcar per allà. I bueno, ja veurem aviam què. Espero que tot sigui positiu, no?, pel poble. Porque molesta mucho, bajamos con el coche y no podemos pasar porque están las obras. Y no podemos pasar con el coche y no tenemos aparcamiento. Molts llocs que s'ho han preguntat, i com a Granollers o com així, en realitat ha anat bé fer les coses caminant, però s'ha de tenir en compte, hi ha d'haver-hi pàrquings i llocs com per poder deixar els paquets i així, perquè si no, però el comerç anirà malament. Per nosaltres no, sempre és molt més agradable poder anar caminant o si hi ha un espai per bici. Bueno, suposo que baixarà nivell de clientura, perquè com la zona serà peatonal, doncs aquí serà passeig de la gent principalment gran. Ahir diumenge la penya Blanc i Blava de Cardedeu, Llinars i Vilamajor celebrava la 32a Marxa Popular, una marxa que va començar a 8:15 del matí des del Parc Pompeu Fabra i que tenia dos recorreguts, un de 16 quilòmetres i un altre de 10. 1984. Aquell era l'any de la primera marxa popular de la penya Blanc i Blava de Cardedeu, Llinars i Vilamajor. L'afició cardedeuenca de l'Espanyol porta 32 anys organitzant una marxa amb un gran nombre de gent. Aquest any ha comptat amb més de 740 participants, una data que cal remarcar ja que el mateix diumenge de la marxa es celebraven d'altres caminades arreu de la comarca. Fa molta il·lusió perquè ja portem 32 edicions, ja només la supervivència de la marxa i que es continuï fent ininterrompudament és tot un èxit. Pensa que va començar fa molts anys, que tenim més de 50 col·laboradors que ens ajuden, que comencem a preparar el circuit cap al mes de març. Això vol dir cada any canviar el recorregut, tant el curt com el llarg. Gent que ens ajuda, doncs, en el mapa, anar puntejant, anar a desbrossar boscos, anar a demanar permisos, doncs, a l'Ajuntament de Cardedeu, aquest any també el de les Franqueses, demanar suport per punts de control, avituallament i tota la gent que has vist aquí que ens està ajudant. Estem molt contents. Corrents o caminant, la ruta curta de 10 quilòmetres o la llarga de 16, aquestes eren les possibilitats dintre de la marxa popular, una marxa que cada any canvia de recorregut i que treu gent d'arreu de la comarca. Bueno, jo vinc des de la Garriga i som un grup de l'atletisme a les Tortugues, que cada any venim a fer la cursa aquesta de Blanc i Blava, que fa molts anys que la fan i ens agrada molt i aviam, es porta molt bé. No puc dir que soc de l'Espanyol, soc del Barça, però bueno, però reconec que els de l'Espanyol en aquesta caminada es porten molt bé, es porten de molt bé de conya, vull dir que molt bé. Doncs mira, he vingut a fer una miqueta de país amb la samarreta de l'Espanyol i bueno, també doncs, a passar el dia, a fer una miqueta d'esport i de, bueno, a passar-nos-ho bé una miqueta. He fet la cursa llarga, l'ha fet corrents, tot i que costa, perquè sembla que és una cursa que sigui fàcil, però realment ens ha sortit gairebé 400 metres de desnivell positiu. Això implica un esforç molt gran. I bueno, ens hem de dosificar perquè després de l'estiu venim amb uns quilos de més i no estem molt en forma. Sí, una mica, una mica. Un cop acabada la marxa ha estat l'hora de seure, menjar i descansar dins de la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Aquest diumenge a les 5 de la tarda es va fer la presentació de tots els equips d'handbol de la temporada. Després de l'acte, el sènior femení va jugar el seu primer partit a Lliga contra la Salle Montcada. L'handbol Cardedeu comença una nova temporada amb la tradicional presentació dels equips de totes les categories. Aquest any, amb els canvis en la directiva,
el club afronta una nova etapa amb més il·lusió. Aquesta nova temporada tenim una nova junta directiva que hem entrat amb la il·lusió d'intentar potenciar la base, trobar nous practicants d'handbol, obrir-lo. Un exemple perfecte és l'equip de Mano en Mano, que doncs, ens sembla una cosa, un projecte molt interessant. I a nivell general recuperar la il·lusió de tothom, d'aficionats, jugadors, entrenadors, de la il·lusió i l'orgull de tornar a formar part d'aquest club. Hem de tenir en compte que és un club gairebé cinquantenari i durant tots aquests anys s'ha desenvolupat una feina, una molt bona feina, formant esportistes i persones, i bueno, ara ens toca a nosaltres i volem posar una pedra més i bé, seguir amb aquesta línia d'intentar recuperar la il·lusió i que doncs, l'handbol Cardedeu segueixi sent un nom potent en l'handbol de la comarca. Acabada la presentació, el sènior femení disputava el seu primer partit de Lliga Catalana, on l'any passat ja van deixar molt bones sensacions, sent terceres de la Lliga. Jugaven contra la Salle Montcada, un equip que va obtenir l'ascens sent campiones de Primera Catalana, però que les de Cardedeu van aconseguir guanyar de forma solvent per 32 gols a 16. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Tornarem dijous amb més informació en directe. Ara us deixem amb una nova càpsula del Va de Cine.